La lluita social continua. Avui l'ofrena floral ha estat presidida doncs, per un conjunt d'organitzacions socials que volem situar en aquesta diada els problemes de la gent, els problemes reals que tenen els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya i exigir respostes tant des del punt de vista de la creació d'ocupació, dels conflictes laborals que tenim. Crec, sincerament, que la diada necessita que es visualitzin els problemes de la gent i les solucions que la gent necessita. No és possible avançar des del punt de vista de la nació si no s'avança des del punt de vista de les persones que composem la nació. I crec que en aquest sentit seria bo que ningú no s'oblidés en un procés amb el que estem de debat, no només de situar el caràcter de les eleccions d'una manera o d'una altra, sinó també en situar aquells elements que són absolutament imprescindibles perquè la gent pugui sortir de la situació en la que es troba en aquests moments.